aprofitar quan hi ha un micro per fer reivindicació, no? I aviam, ara no ens posarem a demanar que les institucions públiques donin més diners o que subvencionin més la música, tal, sinó que com a mínim que ens deixin fer, vull dir que els locals autogestionats, tipus el Casal de Roquetes o el Liceo Mutante, aquest tipus de locals que fan molta feina per la música, doncs que no els multin, que no els intentin tancar, que els deixin fer. La persona que ha escrit aquesta lletra, però avui malauradament no ha pogut ser aquí, així que una mica, sobretot en nom seu, doncs recollim el premi perquè és qui més se'l mereix. Gràcies. Randy Newman, la Rosa Encaix, l'Albert King, l'Alifar Caturé, l'Screamy Jane Hawkins, el Chris Hillman, la Rokia Traoré i un llarguíssim etcètera. Alguns d'ells ja no hi són, malauradament. A d'altres els trucarem per dir-los que hem rebut el premi. I res, moltes gràcies a tots ells per haver volgut venir a Badalona a debutar en molts casos a l'estat espanyol. I bueno, volíem felicitar també el Festival Altaveu perquè és dels pocs que hi ha a Catalunya que intentin fer descobrir grups a la gent. I això és una cosa amb el que ens trobem molt a fora quan viatgem, però en realitat aquí al país és una mica més difícil. Imagino que seria molt més fàcil si no tinguéssim aquest 21% d'IVA a la cultura, així que bueno, felicitats per l'esforç que feu. Tota la vida sempre havia pensat que això dels premis no molava gaire, que d'aquí 3 anys puguem entrar a parlar. Canviat d'allò com... Sí, anem fent, anem marxant. Anem anant. S'està posant com dates de caducitat constantment i així no es poden fer les coses. No es pot fer ni música ni es pot construir el país, la política, absolutament res. Espero que ens deixeu temps en el futur també. I tinc la sensació que al jurat d'aquests premis els agrada molt la valentia i m'agrada, jo crec que és la part que m'agrada més del premi. En Raül i jo tenim la sort que vam rebre un premi Altaveu per separat i ara pensava que en aquell moment quan a mi em van donar aquell primer premi pensava, tothom em criticava molt perquè cantava coses molt diferents i el premi era per la versatilitat de la veu, per cantar coses diferents. I ara ens donen el premi per aquest disc, que és això, és trencar, no voler fer les coses que espera la gent o que potser són més fàcils, més còmodes o agradables d'escoltar, sinó fer el que en aquell moment tu fas, perquè ens dediquem a això perquè ens fa millors persones o persones, com a mínim un rato. L'any passat, quan vam commemorar el 25 aniversari, vam fer també un procés no solament de commemoració, sinó també de reflexió, que ens ha portat a iniciar aquesta nova edició, aquesta edició d'enguany, amb energies renovades, amb més inquietuds, també ho dèiem, està servit al llarg de tota la nit. L'Altaveu ha sigut un festival i és un festival que es caracteritza justament per això, perquè és un festival inquiet, dinàmic, que sempre està buscant noves coses i no solament nous artistes i nous talents, sinó noves maneres de fer i noves maneres de promocionar la música des de Sant Boi i que aquest festival, a més de ser un festival, es converteixi també en una eina per projectar la nostra ciutat més enllà de les nostres fronteres.